Bé, avui tenim la segona jornada de la Lliga de Barcelona, del qual n'hi ha 8 equips. Aquest any hem baixat en comptes de la Lliga Catalana per fomentar una miqueta més les villes amb els nens i tot i fer una mica més familiar. Llavors ens hem apuntat 3 equips a la Lliga de Barcelona. N'hi ha 2 grups, l'A i el B. Al B també està l'altre equip del Tocafusta de Badalona i nosaltres avui estem intentant defensar el primer categoria perquè de moment som els primers, que vam guanyar les dues jornades anteriorment i ara estem aquí intentant defensar, continuar dels primers per a veure si podem fer alguna cosa aquest any a la Lliga Catalana, a la Lliga de Barcelona. Avui amb aquest grup tenim des de Sant Martí de Sarroca, Riudevilles, Castellar, Ciurarenc ha portat també, em sembla que són 2 equips, nosaltres tenim 3 i ja està, o sigui, són 8 equips, 8. L'any passat vam quedar de la Lliga Catalana, de l'equip de la catalana vam quedar quarts o cinquers, ara no t'ho sé dir, però més o menys. Vam quedar a la meitat del grup i en canvi els companys a la Lliga de Barcelona van quedar també quarts i cinquers. O sigui, estem fent molta valoració del que és la villa. I en si, aquest any el que volem és mirar de quedar uns dels primers, ja que n'hi ha molta gent que ha deixat la Lliga Catalana per baixar a la Lliga de Barcelona i intentar... N'hi ha molt més nivell que altres anys, això sí, això està claríssim.